Vídeos d'en Ramon, segona part, número 258.cat. Com fer una volta tortugada amb maó posat de pla a cara vista, de tradició catalana i agafats amb ciment ràpid marfil. Vídeo creat i propietat de Ramon Guarda i Parera, paleta tradicional oficial primera, tècnica de la construcció, membre Red Nacional de Maestros de la Construcció Tradicional, any 2023, vídeo número 258.cat, segona part de la meva col·lecció Vídeos de la Construcció, 08328, Alella, Barcelona, Catalunya, Espanya. Pas a pas. Construcció, arcs perimetrals per suport de la volta. Vaig per posar el que són els cindris amb tot el perímetre del lloc que faré la volta. Ara, al posar, el mateix sistema que poso primer seran els altres, és posar-los ben bé, que sigui després fàcil de poder-los treure. I per això posar unes falques, que les posarem perquè llavors, un cop estigui l'arc fet, s'atreuen i baixa el xindri i llavors és més fàcil de poder-lo treure. Ara aquí estic comprovant el que és la rajola, la peça que ha d'anar a sobre, perquè tingui una fàcil entrega amb el que és les columnes que hi ha als extrems. Aquí amb molta cura, anar-los intentant posar el més bé possible i torno a comprovar que vingui bé amb el que és el pilar que hi he fet a la punta. Aquests pilars estan armats, que hi ha una varilla que està agafat amb una mica de sunxo perimetral que hi ha armat, amb siguin perfils, i aquestes varilles estan soldades amb ells. I així ens ho fa la força a el que és l'arc, té la resistència d'aquestes varilles. Ara estic repartint les peces que van a sobre, que són mitges rajoles, repartint perquè es vinguin bé per cada cantó, a no ser, o més que res és que no quedi una peça petita, que llavors és més difícil de fer. I llavors depèn de com surto del centre, surt d'una manera o surt de l'altra. Bueno, ja començo a posar les rajoles. Com he dit abans, començo pel centre. Les rajoletes aquestes han d'estar ben mulladetes. I el mateix posar la segona peça amb l'altra mà, el que haig de fer és aguantar la peça perquè no se'n mogui. Un cop n'hi ha diverses ja no hi ha aquest problema, però al començament és assegurar-se ben bé perquè si es desplaça una mica llavors ja va malament l'entrega. Fixeu-vos que amb una mà aguanto les rajoles que hi han posades i amb l'altra al posar la rajola ja l'apreto. Ara m'he pensat que podem el pes del que és la volta, que perquè no cedeixi el cindri, el que posaré és aquesta trava en el centre, més o menys. És que els laterals del cindri és una peça d'un centímetre, un tablero, centímetre, i esclar, llavors m'ha fet por que no cedeixi. Continuo posant rajoles. Fixeu-vos que el mateix posar faig una mica de tremolers cap a un costat i l'altre perquè així el ciment queda ben adherit, queda ben repartit a la junta i queda adherit. El mateix fer és qüestió d'anar tapant forats i també és qüestió d'anar-ho mullar. Bueno, ara ja he pastat morter de Portland,
per fer el que és la segona rosca, o sigui, la segona filera. Aquesta segona filera anirà una miqueta reculada sobre un centímetre i mig o dos perquè s'hi pugui pujar la volta. I com esteu veient, ben les rajoles ben mullades han d'estar ben empapadetes, que llavors es posa el morter a sobre de les rajoles i es nota que s'enganxa, o sigui, que s'embruta. Bueno, ara aquí m'he saltat un tros per poder avançar una miqueta, perquè tot és el mateix. Aquesta, això que he dit de posar la peça més petita, és per la part de dintre, com he dit, també queda perquè se pogués la volta. Ja estic posant el morter ben repartit. I comprovant que les rajoles s'estiguin almenys maques pel cantó que va vist del cantó de fora. El cantó de fora es veu tot el gruix de la rajola. També tinc uns separadors perquè més o menys anar al mateix gruix, perquè com que la junta s'omple de morter, llavors et trobes que no veus el gruix que queda. I posant-hi la galga, ja tens la referència. Ara m'hi he tingut que posar un tamboret perquè pugui veure jo, que és la part alta, que pugui veure el cantó de fora per rejuntar-ho també, que no quedin forats. I també estic posant una galga per les juntes, per la junta horitzontal. Això, com que és rajola de cara vista, s'ha de tindre més cura de la manera de posar-la. O sigui, és diferent que anés arrebossat, però en aquest cas, com que tot és cara vista, s'ha de tindre més cuidado. Després d'aquests quatre, que posaré els quatre xindris, ara més està el... A més, veurem el vídeo d'un de sol, perquè és el mateix sistema que es posin els altres. Així és ben repartit la pasta, i sempre que es pugui és posar morter en el canto de la rajola que hi ha posada. Si la rajola estigués molt, molt mullada, llavors és bo agafar un drap i eixugar-la. Així, ben recollida la pasta, això és el principal també. Ara aquí es comença a poder apreciar aquest centímetre i mig, o centímetre i mig que he dit, per poder-hi pujar la volta, que està per la part de dintre. El separador es va bé perquè, com que estic treballant des de dintre, no puc apreciar ben bé la junta com queda. I sempre que es passa la filera, s'ha de tindre molta precaució o, aviam, cuidado, d'anar posant totes les juntes que quedin plenes. Aquí es pot veure que estic mirant un canto o l'altre. Ara aquí, com que hi ha la varilla que surt, és necessari fer-li un encaix, o sigui, amb la màquina, fer un encaix en la rajola, que és el que estic marcant ara, per poder matar més bé la junta de les rajoles que hi hem posades. Ara ho estic tallant. Ja està tallada,
i ara posar-hi el morter i aquesta ranura que hi ha queda a dintre de la varilla, que llavors queda també voltejada de morter de Portland. La dosificació d'aquest morter de Portland és l'1, 2 i mig, o sigui, un de Portland i 2 i mig de sorra. Al posar aquestes rajoles de l'extrem, també s'ha de tindre cuidado de mantenir la mateixa inclinació que porta des de dalt, perquè com que no, amb tota la rajola no té la possibilitat de poder veure la inclinació, doncs s'ha de tindre una mica ull, però també es veu si queda més plana o no. Suposant que quedi més plana, al posar ara a la que posaré la peça, la següenta, llavors ja em don la inclinació que porta, o sigui, la curvatura. També, com he dit abans, s'ha de tindre també molt cuidado de que les rajoles estiguin mullades. Fixeu-vos que estic posant el morter a sobre i l'estic voltant, o sigui, l'estic remenant per veure si queda ben brut. Fixeu-vos que queda brut i això és bon senyal que tindrà un bon agafament. No es pot posar allò amb una paletada perquè s'ha de repartir el morter, perquè si no llavors en cauria molt. I així anar-lo remenant. O sigui, sempre s'ha de tindre una miqueta de cura, anar mirant un detall i l'altre, veiem si n'hi ha molt, si n'hi ha poc. Aquest és el que us deia abans, de que la rajola no pot estar amb aigua, o sigui, no pot estar seca i ha d'estar ben mullada, però no que plori l'aigua, que plori la rajola amb aigua, perquè si és així, llavors això li fa capa i no el deixa enganxar el morter a la rajola. Ara he començat per aquí, perquè tancaré a dalt. És que també el posar la rajola i amb el junt ample, llavors et trobes de que avances més que la de sota, perquè la de sota està posada en ciment ràpid. Ara ja continuaré cap endavant fins a tancar a dalt. Com amb totes les rajoles, ben repartit. I el mateix per fer-ho, el recollir ben bé la pasta. Fixeu-vos que la poso, però llavors amb la mà la faig belluga, la bellugo. I com us he dit, doncs anar deixant el que és les rajoles netes i ben rejuntades. Si convé donar-li un copet, jo sempre tinc costum de donar-li un copet en què estigui bé, per donar-li un cop. Si
deixis anar picant, perquè llavors has notat que al posar la galga ballava molt. Ara estic fent puesto. És una miqueta entretingut, però s'ha de fer bé. O sigui, els as han d'aguantar una mica de sobrecàrrega. I al posar-les, com que són rajoles que són tallades, haig de mirar que el canto, que és natural, que no està tallat, posar-lo a la zona que es veu. Fixeu-vos també que tinc el regle de 5 pams a davant, que sempre que es fa algun treball, el paleta ha de tindre algun regle a la vora, a mà, per si en un moment donat el necessites. És el regle i el pot. El pico amb el mànec de l'eina, que no m'agrada, o sigui, ho faig però no m'agrada. Ara ja aniré a posar la peça final, que segurament que l'hauré de tallar. Com us he dit, ara estic marcant o presentant la rajola, me la marco amb el llàpids i com que tinc la màquina aquí a la vora, en un moment està tallada. Bueno, ja està tallada. I ja vaig per col·locar-la. Ara la tercera filera no la passaré fins que no estigui la volta feta, perquè com que la de sobre anirà sencera, si la passés ara em quedaria una ranura, però no podria rejuntar bé la primera filada, el senzillat de la volta. Així enfilat puc apreciar més bé la cara de fora. Bueno, ja tinc la filada posada, simplement falta rejuntar. Comprovar ben bé l'alineació amb el regle de 5 pams. I així es veu tota l'alineació, si es posa bé, abans de que s'assequi. Com he dit abans, és important el paleta que tingui sempre un regle de 5 pams o una fusta ben recta a mà. Bueno, ara veureu unes imatges del que és la volta, o sigui, l'arc acabat. Aquí ho veieu, que està encara amb el xindri, perquè el xindri no el trec fins que no hagin fet el senzillat. Bueno, fi de la segona part.